Aquest claustre està envoltat de bells jardins. Avui és una universitat, la Universitat de Barcelona. És un lloc molt tranquil, on els estudiants aprofiten per xerrar o per estudiar. Ho sento, no l'he escoltat bé. Quina funció té aquest lloc en l'actualitat? Com l'he dit abans, aquest lloc és ara una universitat. I per què és especial? Perquè la llum penetra tamissada a través de la vegetació i entre les 80 espècies que té el jardí s'hi troben alguns dels arbres més antics de la ciutat. Realment és molt especial. A més, aquests claustres són dos peces de jardineria clàssica que ens permeten conèixer com eren aquests espais en el segle XIX. A banda i banda de l'accés de la porta principal hi ha a la dreta el pati de Ciències i a l'esquerra el pati de Lletres, que estan connectats per un passadís. Podem veure'ls? Per descomptat, anem! Anem-hi.